En el nostre programa d'actualitat continuem, desgraciadament, amb la Covid-19, la pandèmia. I una vegada més ve ací al plató de Grup Televisió Àngels López. Ella és infermera i d'alguna manera ve com a representant de Comissions Obreres del Departament de Salut de la Ribera. Àngels, benvinguda al plató. Hola, bon dia. Moltes gràcies. La situació real del Departament de Salut de la Ribera no pinta massa bé, no? A veure, la situació no pinta bé ni així ni en ningú enlloc. El virus està anant per davant de nosaltres, nosaltres estem anant per darrere i les mesures que s'haurien de prendre, per un costat els polítics no les prenen i per l'altre costat les poquetes que prenem, moltes vegades les persones tampoc les complim, el qual és uns components perfectes per atendre la situació de caos que tenim en aquest moment. En l'actualitat, l'Hospital de la Ribera, com es troba de col·lapsat? L'Hospital de la Ribera es troba igual de col·lapsat que tots els hospitals de l'Estat i de l'autonomia. Tenim en aquest moment unes 26 persones ingressades en l'UBI sols de Covid i en les plantes tenim 177 persones ingressades, el qual vol dir que n'hi ha més de 4 plantes dedicades soles a personal Covid. Què vol dir? Que si estàs atenent pacients en aquestes patologies, altres patologies estan quedant sense atendre. Els recursos són els que n'hi ha i l'atenció que es pot donar és la que es pot. Està quedant-se moltes persones per el camí i se van a quedar més. De fet, totes les persones que s'han mort per la Covid ja s'han quedat per el camí, en la qual la situació és molt crítica. Evidentment, s'han paralitzat les cirurgies que diuen que no són necessàries. A veure, si una persona té una cirurgia serà perquè caldrà atendre-la, no? I s'han desviat a hospitals privats, pacients, per habilitar llits, anem a dir-ho, llits Covid, evidentment perquè 4 plantes d'un hospital com el de la Ribera, que el coneguem ben a prop, és una bestialitat. Sí, evidentment s'han suspès tota la cirurgia programada, totes les proves complementàries de TACs i ressonàncies, ecografies que estaven programades i sols està atenent bàsicament el que és urgent i el que és inaplaçable. Tot el que més està deixant-se de costat. És de veres que ja estan enviant-se algunes persones a l'Hospital de la Barraca, però evidentment aquest hospital tampoc pot assumir tota la demanda que n'hi ha. L'hospital està saturat i estem en un punt tan crític com que estem arribant a l'extrem que el personal sanitari que ja està saturat, cansat, esgotat, al límit de les seues forces, doblant torns de treball perquè no se troben substituts, cada vegada més professionals contagiats, se van a estar trobant ara la tessitura d'aquí salvem i aquí no salvem. Perquè quan les estructures i el personal ja no puga més, n'hi haurà que triar. I tot això és responsabilitat d'entre tots, atajar-lo i doblegar la corba. O fem entre tots el que hem de fer o això se mos en va anar de l'emà. Estem quasi, jo estic molt assustada, perquè crec que estem en una situació com de guerra, de bèl·lica, no? De que tenim ahí un enemic i que, a més, no sabem afrontar-lo o no volem afrontar-lo. Sabem les mesures que funcionen, sabem com podem fer que se doblegui, perquè ja l'han doblegat una vegada. I pareix ser que no va amb nosaltres i estem un poc, nosaltres, molt cremats. La pandèmia s'hauria d'afrontar amb prevenció, amb tests massius, però continuem anant a remolca, és a dir, continuem anant per darrere, és a dir, tampoc estan funcionant els rastrejadors perquè no n'hi ha gent, no és perquè estiguem fent-ho mal, sinó perquè no hi ha gent. Aleshores, és a dir, serà molt difícil que aquesta curva se pugui parar si no n'hi ha una decisió dràstica, no? La situació és molt preocupant perquè cada vegada estan fent més PCRs, cada vegada estan fent més tests d'antígens,
I cada vegada són més a persones simptomàtiques, el qual vol dir que els asimptomàtics ens estan perdent per el camí. Cada vegada el percentatge de positius de totes les proves és molt més elevat, el qual vol dir que la incidència és molt més gran. La meva percepció és que els polítics han de prendre unes mesures que són les que funcionen, que és evitar la mobilitat de la ciutadania, perquè és l'única forma que en la primera onada se va demostrar que era l'efectiva. N'hi ha que fer mesures dràstiques, mesures que no són populars, mesures que la gent li costa d'assumir, i després és, a més, acatar-les i complir-les, perquè l'ús de la mascareta, el llevar de les mans, el mantindre la distància de seguretat, el ventilar les habitacions, tot això continua sent imprescindible. Encara que tinguem mai la vacuna és un instrument molt vàlid, però que va servir d'ací molts mesos. Ara no ens serveix la vacuna perquè mentre que l'estem administrant, mentre que passa un mes aproximadament perquè la vacuna faci efecte i perquè n'hi hagi molta gent vacunada, perquè l'efecte de la protecció de grup funcione, tenen que passar molts mesos, en la qual els polítics se fiquen a fer el que tenen que fer i la ciutadania corresponsablement també, o això va ser una caiguda de moltes vides que seria haver sigut innecessari. Àngels, nosaltres en les entrevistes que estem duent a terme pues, puntualment així en el plató, ja marcàvem fa pues, com a un mes que el pico anava a disparar-se després de les festes. A veure, si cada 15 dies és quan comença o cada 20 dies és quan comença a veure's el resultat, estaríem parlant que ara estem en el pico de Nadal, ens falta per vindre el pico de Cap d'Any i el pico de Reixos, vull dir, encara no hem arribat a dalt. Pues esa és la situació més lamentable i més decepcionant, que estem arribant a uns temes insostenibles, hi ha unes xifres de contagis, d'hospitalitzats, de persones en la UBI, de gent en urgències, ahir sembla que pareix que n'hi havia unes 50 persones esperant en urgències per a poder ingressar un llit lliure que no n'hi havia. I si encara estem en els resultats i les conseqüències de lo que fèrem en Nadal, imagineu-vos, conforme vaig pujant això i les xifres vagin augmentant encara més. Va ser una situació molt lamentable i de molta desgràcia i de molta decepció de saber que això no era la primera vegada, que sabíem com atajar-la, que sabíem com evitar-ho, i per la falta d'un discurs únic que la gent entenguera i que transmitira la necessitat de que això o ho fèiem entre tots o ens arribaria, que estiguem en aquesta situació. La visió cinematogràfica de les urgències de l'Hospital de la Ribera podria ser el més paregut a la pel·lícula Pearl Harbor, no? Després del bombardeig, quan allà es comencen... D'alguna manera, n'hi ha una qüestió important, val? I és... s'ha pogut fer el doble circuit Covid per, d'alguna manera, inclús en urgències, aïllar això? I la segona pregunta és, la gent que va a urgències no tan sols va per Covid, va per altres qüestions, hi ha infartos, n'hi ha de tot, és a dir, perquè en les urgències n'hi ha de tot. Com s'està valorant això? A veure, jo crec que se va perdre una oportunitat quan nosaltres en repetides ocasions li demanarem a la direcció que habilitara una carpa, que a més en aquests moments, en la gran saturació que no hi ha a l'hospital, se podria utilitzar per a moltes coses. Per a les dues utilitzacions que pensàvem que eren importants. Una, la separació efectiva de pacients amb patologia Covid i la resta de patologies, però a més perquè en aquest moment és que no caben físicament els malalts i els professionals. És una autèntica saturació, però que no té ja, no sé fins on va arribar, perquè espai físic ja no queda. Aleshores, pensem que s'ha perdut aquesta oportunitat
I crec que ara pues, estem lamentant que l'hospital, entre que sempre em dic que era xicotet i que l'epidèmia està saturant la demanda, les persones en aquest moment no van a tindre la qualitat assistencial i l'atenció sanitària que es mereixen. I tu com a sanitària, com a professional sanitària, que tens una preocupació per la teua professió, per els teus malalts, què penses quan veus la situació actual i des de Generalitat, tranquil·lament, en un discurs, diuen que encara hi ha marge? Marge de què? Pues, Isa, és el que a mi me sorprèn personalment. Vull dir, marge no queda ja ningú. Vull dir, estem en unes conseqüències molt pitjors que en abril. En abril no arribarem a tindre tants pacients ingressats ni en la UBI ni en aquesta situació perquè a l'atajar-se més pronte no arribaren a aquests límits d'hospitalització i de cuidados intensius. Jo penso que estem arribant tard, però que contra més tard prendrem aquestes mesures dràstiques i impopulars, més anem a lamentar-ho després. I crec que el de previndre més val que després lamentar-se de les coses. Estem parlant de salvar vides. No estem parlant ja... Evidentment, les decisions són polítiques, però la disjuntiva està salvem vides o condenem a la mort a moltes persones. Jo crec que ara baixem a un escaló, l'escaló no per qualitat, sinó perquè abans d'estar a l'hospital tenim l'escaló de l'atenció primària. Les xifres que te donen els metges per a ser atès en atenció primària són d'escàndal. I no perquè ells no facin la seva feina, sinó per la saturació. Aleshores, això, el caos ja comença a ser preocupant. No, preocupant. Ja fa molt de temps que hem vingut denunciant-ho la falta de personal i la falta d'una resposta a la ciutadania. En aquests moments, cada vegada n'hi ha, el que he dit abans, més PCRs, més tests, més seguiments, més positius, però és que, a més, el treball que n'hi ha burocràtic davant de tota aquesta situació, de demanar les proves, de contrastar-les, d'informar-les, de fer el seguiment, de controlar baixes, totes aquestes demandes cada vegada són majors, amb la qual cosa cada vegada s'està saturant més. Sí que és de veure, per exemple, que ara en atenció primària s'estan derivant a especialistes, com s'han suspès totes les activitats en el centre d'especialitats i en l'hospital, potser pots tindre un anestesista o un dermatòleg en una consulta d'atenció primària. Però què passa? Que si aquesta persona no ve formada en el programa que utilitzem en primària, és molt difícil que es pugui ajudar. En la qual cosa, les llistes són llargues en el temps, però van a ser més. Perquè si això no ho parem, igual que en l'hospital estan dedicant-se el 90%, per dir alguna cosa, de l'activitat a pacients Covid, nosaltres estem fent el mateix. Nosaltres, bàsicament, la gran majoria de la jornada laboral no la dediquem a pacients Covid. I en tot aquest caos, el Departament de Salut de la Ribera pues, pren la decisió d'adaptar unes obres en el mes de novembre, que ahir tenim les obres. Jo no sé, perquè evidentment no sóc especialista i no sé per a què van a ser aquestes obres, però pots aclarir tu si saps aquestes obres per a què són? Aquestes obres, en principi, estan dissenyades d'una forma equilibrada i a mi em sembla que d'una forma molt interessant per a un moment en el que estiguem en una situació normalitzada, no com la que tenim, perquè aquestes obres en què fiques conjuntament una separació que estem dient sempre de pacients respiratoris i no respiratoris i que a més al seu costat entres directament en la sala que està destinada a pacients respiratoris és ideal, és una cosa molt ben planificada i molt ben pensada. El tema és que quan s'han començat les obres ja estàvem en el pico, ja estàvem començant un pico. Aleshores, i les obres quan vinguen a acabar, desgraciadament, igual ja no servissin. Àngels, la sanitat, desgraciadament, no vosaltres perquè heu tingut que triar aquesta opció, però al final s'ha deshumanitzat. És a dir,
la gent està morint sols, sense el contacte dels familiars, la gent, tu ho has dit abans, està tenint que triar entre qui té equip i qui no té equip, és a dir, és un, i tot és per lo mateix, tot és perquè, primera, per males decisions polítiques que no farem front a no sé, a mesures més restrictives, i la segona és perquè ja no podeu més, ja no podeu més, no? A veure, el personal sanitari portem quasi un any en aquest nivell d'estrès i en aquest nivell d'agotament, en aquest nivell d'implicació en l'atenció sanitària de la població. I, per un costat, estem decepcionats per les decisions polítiques que no ajuden a que això funcioni millor. I, a més, jo tinc clar que la gran majoria de la ciutadania està complint estrictament les recomanacions i estan duent a terme situacions de no relacionar-se en els seus éssers volguts per evitar els contagis. Però n'hi ha una part de la societat que, incrèdula i pensant que no van en ells, està fent que això correga con la pólvora i afectant tant els que complissin com els que no complissin. Aquesta situació és molt trist, te genera frustració, te genera por. Jo en aquest moment, cada vegada estem comentant entre els nostres companys, tenim por. I tenim por perquè no li veiem un futur, ni li veiem una finalitat de dir, bueno, això va a millorar en un mes, en 15 dies, en 2 mesos, perquè el que estem veient és que cada dia és pitjor que l'anterior i mentre que el dia d'anterior siga millor que este, vol dir que anem a pitjor. A on va arribar? Hasta on anem a aguantar? Jo no sé hasta on anem a aguantar, però el que cada vegada hi hagi més contagiats, el que cada vegada hi hagi menys personal, el que cada vegada hi hagi que fer més doblatges, el que cada vegada tingues més pacients assignats en el teu dia de treball, vol dir que algo no vas a deixar, no vas a fer bé i vas a deixar de fer. I ja per acabar l'entrevista, sembla que la Comunitat Valenciana, això són les notícies que tenim, que porta bon ritme en el pla de vacunació. A veure, està clar que la vacuna és la solució a molt llarg termini. Que la vacuna és una miqueta de llum que tenim al final de tota aquesta situació, aquest malson que tenim. Val? Els deberes que així, la setmana passada ens quedarem sense vacunes. I ens quedarem sense vacunes perquè les havíem posat totes. Però, clar, de quantes persones estem parlant? Perquè se vacunaren les persones perquè arribarem al 70% de l'efectivitat perquè la vacunació de grup i la immunitat siga efectiva, tindrien que estar vacunant a 2 milions de persones en tot l'estat. I així tindrien que arribar a vacunar a unes 170.000 persones fins a finals d'estiu, més o menys. Ni tenim vacunes per això, ni tenim personal per això, ni tenim una planificació per efectuar això. Entonces, o ens arribem més vacunes o ens fiquem a vacunar perquè això, no ara, sinó a la llarga, ens faci efectivitat i arribem a la immunitat de grup, o l'hivern que ve serà igual que este. I una qüestió important. Ja, en el cas de que n'hi hagueren vacunes, hi ha prou espai físics o caldria que l'administració tirara mà d'altres espais públics per a poder vacunar? A veure, està clar que la vacunació no pot ser con la vacunació de la grip. Número 1, perquè és una vacuna que necessita una manipulació diferent. I, número 2, perquè necessita també d'un temps més llarg per administrar-la, perquè necessites després que les persones estiguin un temps mentre que després d'administrar-la perquè vegi si tenen algun efecte secundari. I després que la massificació, la gran quantitat de persones que es tenien que vacunar, si volen que siguin curtes en el temps, necessitem més d'espai, perquè nosaltres normalment vacunem a unes 30.000 persones en el departament. Esta vegada hem arribat a més,
però clar, estem parlant de tres o quatre vegades el que vacunem en dos mesos. Aleshores, necessitem espais, evidentment, necessitem personal, necessitem una planificació perquè això es pugui fer. Està clar també que depèn també de com s'administren les vacunes, perquè està clar que així en el departament ja s'han vacunat a quasi totes les residències, perquè les que no estan vacunades és perquè tenien algun brot, algun cas positiu que està contraindicat vacunar en aquest moment, però, per exemple, en l'hospital ens hem trobat el cas de que des del servei de prevenció s'està vacunant a personal d'admissió de comptabilitat i d'aquests llocs que no tenen contacte directe ni són treballadors de primera línia, i n'hi ha persones, per exemple, d'urgències o n'hi ha persones d'admissió que sí que estan tractant en els pacients que no estan vacunats. Llavors, la gestió de les vacunes també és molt important perquè s'ha estipulat un protocol per anar immunitzant a les persones que tenen més risc per dos motius. Uno, de contagiar-se elles i que aquestes persones siguin les que propaguen la infecció. Vull dir que és un doble sentit. No és, simplement, la vacuna no s'administra per beneficiar sols a la persona que se la posa, sinó que beneficia a tot el grup perquè aquesta persona ja deixa de poder contagiar la malaltia. En la qual cosa, la planificació de la vacunació és una cosa molt important perquè això, este malson, l'acabem pronte. Àngels López, moltes gràcies per en aquestes paraules entretallades que eixen de la teua boca, doncs ens hagis donat la situació tan dolenta que tenim avui per avui en el Departament de Salut de la Ribera. Tornarem a cridar-te en uns dies perquè podem comprovar quina és l'evolució de la Covid així. Jo voldria recordar el que sempre no me canse de dir, i és que les nostres actuacions individuals i el nostre compromís en que això deixi de ser una guerra o de que deixi d'afectar a tantes vides està en les nostres mans. Nosaltres podem fer, evidentment no ho podem fer tot, però podem fer molt i, per favor, la mascareta, les mans, la protecció, ajuntar-se el menys possible, contra menys ens ajuntem i n'hi ha que fer un confinament, però responsable de cada un. Gràcies, Àngels. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès dir-los molt, molt de respecte als sanitaris. Ells no són herois, són treballadors que estan en primera línia atenent-los a vostès.